Prop d'una vintena d'entitats d'àmbit mediambiental i professionals del comerç, l'hostaleria i la restauració, així com de les activitats turística, pesquera i nàutica, parcs naturals i partits polítics, s'han agrupat en la plataforma Stop al Macroparc Eòlic Marí. Suposen el projecte de parc eòlic tramuntana que planteja la implementació de fins a 80 aerogeneradors d'uns 260 metres d'alçària a uns 14 quilòmetres de la costa. D'això en volem parlar ara amb en Jordi Pontjoan, que és membre de la plataforma Stop al Macroparc Eòlic Marí de la Costa Brava i president del Club Nàutic L'Escala, i en Josep Maria Pla, que és membre de la plataforma i propietari del càmping Les Medes. Els tenim aquí en aquesta bonica imatge de l'Estartit. Els saludem els dos, bon vespre. El primer que els volia preguntar és quins són els motius d'oposició a aquest macroparc eòlic? Bé, doncs aquí tenim un clar exemple de per què ens oposem. En aquesta vista tan magnífica, en aquest entorn tan meravellós que és Les Medes, doncs aquesta obertura al mar, doncs quedarà d'alguna manera privada d'aquesta magnífica paisatge degut a aquest macroparc eòlic de tramuntana que s'està projectant. Els contraris, diguéssim, a les tesis ecologistes, el que argumenten és que és una postura NIMBY, és a dir, no al pati de casa meva, i que aquests aerogeneradors estaran tan lluny de la costa que no es veuran. Què és el que els hi digueu? Bueno, res més lluny d'aquesta afirmació. És a dir, la plataforma està totalment d'acord amb les energies netes, amb les energies verdes, però no d'aquesta manera. Aquest projecte és un projecte faraònic. El gran problema d'aquest projecte és la seva dimensió. Està totalment desproporcionat amb un entorn com és l'Empordà. Un entorn pràcticament de mesures molt més fràgils, d'unes dimensions molt més d'escala humana, i que aquest projecte gegantí el que pot fer és, degut als aerogeneradors al mar, la transició de l'energia a través de la costa i, per tant, entrar doncs, dins de les platges, la subestació elèctrica, que pot ser la segona o tercera més gran de tot Catalunya, i després les torres d'alta tensió per connectar aquesta energia a la molt alta tensió que passa des de Figueres fins a Girona, això pot ser pràcticament un toc tremendo, definitiu, per lo que és l'Empordà, tant l'Alt com el Baix Empordà. Segueixo fent una mica d'advocat del diable. Per què en el Mar Bàltic, per exemple, hi pot haver parcs eòlics marins i en el Mediterrani no? Doncs la resposta és senzilla. En el Mar Bàltic estan molt separats de la costa, en zones molt o industrialitzades o per dir-ho d'una manera, una característica més urbana, i en canvi aquí estem parlant d'un entorn absolutament natural, al vell mig de tres parts naturals insígnies doncs, del que és Catalunya. Llavors, ens sembla que no és el lloc adequat, però tampoc és la dimensió adequada. Creiem que altres parcs, diguéssim, energètics, tant solars com fotovoltaics, tindrien cabuda a l'Empordà si fossin de dimensions més petites i estratègicament col·locats en els ajuntaments d'una manera molt més equilibrada i més lògica, més ben repartida, amb un model energètic totalment descentralitzat, que seria una mica la paraula que ho definiria. En aquesta plataforma hi ha una amalgama diferent d'actors, des d'ecologistes i també doncs, els sectors econòmics vinculats en el món del turisme. Quins efectes pot tenir en aquest sector turístic que es faci aquest parc eòlic? Bé, estem molt preocupats per els efectes que pot tenir, perquè a la zona de l'Empordà doncs, tenim un turisme que cada vegada busca més aquests recursos naturals. No? Com bé deia en Jordi Pontjoan, estem al vell mig de tres parcs naturals, per tant, el client que no és un turisme massificat, sinó que procurem que cada vegada vingui més fora de temporada, doncs busca aquests recursos naturals, cada vegada més doncs, de gaudir de les activitats tant en terra com en mar, i a la construcció d'aquest parc doncs, ens amenaça molt aquest turisme de natura, d'esports nàutics, d'activitat, que és el que el client avui dia vol fer, vol tenir experiències, i si desmuntem l'horitzó amb aquests 80 aerogeneradors de 250 metres, que és una autèntica barbaritat, doncs perdrem aquest encant que tenim, aquest Empordà tan fantàstic que tenim, doncs baixarà molts enters.
Estem en un moment que es promociona molt l'energia renovable, però també hi ha aquesta vessant de preservació del territori. L'aposta hauria de ser no tant per aquests macroparcs, sinó per petits parcs o petita generació molt a prop dels llocs de consum? Sí, aquesta afirmació creiem que és molt correcta. No s'ha de transportar l'energia, perquè amb el transport, a part dels efectes que té en el territori, hi ha molta pèrdua de la mateixa energia. El que diu la Unió Europea és que es facin... que es generi l'energia on s'ha de consumir, que es produeixi on s'ha de consumir, perquè no hi hagi aquestes grans línies que afecten a l'entorn. I la darrera de les qüestions, des del grup impulsor d'aquest parc eòlic, s'està dient que intentaran que, si es fa, es faci amb el consens del territori. Si hi ha aquestes negociacions i es redefineix aquest projecte a la baixa... es negociarà, s'entrarà en aquestes negociacions, o el que s'està demanant és que aquest parc eòlic no hi pot ser de cap mida aquí a la Costa Brava? A veure, nosaltres creiem des de la plataforma que cada vegada està agafant més impuls i més volum, cada vegada hi ha més associacions, i cada vegada els ajuntaments implicats cada vegada estan d'alguna manera combregant amb les tesis de la plataforma. Ens sembla que aquesta negociació a la que vostè fa referència hauria de ser, primer, amb la distància del parc eòlic a la línia de costa. Nosaltres entenem que menys de 70 quilòmetres o 80 quilòmetres de la costa és inacceptable. Quan deien anteriorment que en el Mar del Nord s'estan fent parcs eòlics, hi ha algun de dimensions similars a aquest que es vol fer aquí, un megaparc, que està a 120 quilòmetres de la costa, en aquest cas, de les costes angleses. Per tant, veiem que aquí, amb una distància de 8 quilòmetres pràcticament des de les Medes, és pràcticament, jo diria que innegociable. És molt difícil de poder-hi entrar. Nosaltres creiem que el projecte és un projecte de concepte, de model energètic. No? Creiem, com deia el company, en Josep Maria Pla, deia que hem d'entrar en un sistema de model energètic descentralitzat. És a dir, no serem capaços de fer grans projectes faraònics per solucionar els problemes de l'energia. D'aquesta manera ens compliquem tots plegats la vida, i sobretot en territoris com és l'Empordà, que té un pes específic de natura, d'agricultura, de pesca i, evidentment, de turisme, sens dubte. I ara sí, la darrera de les qüestions, i ja acabo. Com deia abans, en aquesta plataforma hi ha grups molt diversos, i també hi ha una gran oposició dels ajuntaments. Hi ha molts ajuntaments d'aquí a la zona que ja s'han pronunciat, per exemple, Torroella, per exemple, Begur. Estan satisfets d'aquest suport institucional? Bé, hem d'anar fent pas a pas, hem d'anar seguint tot el procés. El que hem d'anar veient és les afectacions que tindrà aquest macroparc. Properament podrem presentar ja unes imatges ja situant els molins gegantins a l'horitzó i en el seu punt exacte on van. Llavors ens podrem fer una idea molt més clara de l'impacte que té. Quan veiem això, en realitat, fins ara era un projecte escrit, ara veurem unes imatges i ens donarà una visió molt clara de com quedarà tot plegat per poder tenir més criteri tal com ho veiem. De totes maneres, el que sí que és clar és que es veuran des de Cadaqués fins pràcticament fins a Begur. Per tant, és una extensió enorme que no fa mal en un punt, sinó que ens destrossa tot l'Empordà, tot l'Empordà i tot el Baix Empordà. Hem d'anar seguint el procés, hem d'anar veient, la implicació és bona, l'administració ens està donant recolzament, però hem d'anar fent el procés, anar veient com va evolucionant tot. Estem molt amatents a tot el que es va produint, el projecte està presentat a Madrid, però és un avantprojecte que s'ha d'elaborar l'avaluació ambiental encara. Per tant, hem d'anar seguint el procés, però estarem molt alerta. També ho anirem seguint. Moltes gràcies, Jordi Ponjoan i Josep Maria Pla, per les explicacions, per haver atès a Televisió Costa Brava. Moltes gràcies per l'oportunitat de poder dirigir-nos a les càmeres i fer explicar aquest projecte amb tota la seva dimensió i la magnitud de la tragèdia, que quedi clar. Doncs moltes gràcies. Amb aquesta qüestió nosaltres fem un punt i apart en aquest informatiu i després entrarem en l'àmbit cultural
i també en l'àmbit esportiu. I és que a Palamós s'ha presentat un centre trail.